Sou fanàtiques del congelat i les res? Ah, no? A veure què veig per aquí. Però si esto, hi ha un munt de sirenes, mira, guaito. La primera fila tots són sirenes. Esclar. També veig un poc. Quantes coses. A veure, a veure què veig. En Sebastià de Guisa no, per això? Mira que és un nen amb cara de peix o amb peus de nen. Com era aquest en Sebastià? En Sebastià volia ser un... Menys mal que estàs tu, eh? Un... Ara! Un dia em va dir, un dia d'aquests m'hauràs de dir oceà. Cubes que vaig pensar jo, oceà. I jo li vaig dir, un dia d'aquests ens sortiran atletes i escates. L'atleta dorsal, la colossal i la mangual. Li encanta mullar-se, li encanta, i també s'encanta, i també canta, a que t'encanta, xip, xap, xip, xap, ara mullo, ara mullo, xip, xap, xip, xap, si em mullo vaig bé. La balena!